La veritat és que és una feinada aquest palau. En plan, tinc aquí com uns mapes de com ha de ser, no sé si es veurà a través d'aquesta merda de webcam, però és com mega gran. I bueno. I a sobre la perspectiva és xunga també. Vale, llavors... Aquí vaig fer ahir la caseta de la Zacel, que és aquest edifici d'aquí. I ara faré... A veure, número 2 que era. M'he equivocat. Bueno, és igual, ja està bé així. En plan, he vist que la que vaig fer que fos la casa de la Zacel era en realitat la caseta dels fills treballadors, però m'agrada més que aquesta sigui la de la Zacel, així que ho consideraré una equivocació bona. Vàlida. Vale, doncs ara he de fer la caseta dels fills treballadors vivendes, que estarà aquí. Per aquí. Vaig fer ahir la perspectiva que acabés per aquí, però la faré més cap aquí, que m'agrada més. Trobo com més sentit que acabi per aquí. No sabeu el rotllo que és... Bueno, el lío, no rotllo, que és fer les perspectives aquestes. Vale. Belzebú és el dimoni de la gula i m'he inspirat en ella i en el seu país en tot el rotllo asiàtic. Així en general una mica en l'est d'Àsia. I per això totes les cases estan com basades en palaus i castells asiàtics. Tiqui. A veure... La perspectiva és una locura perquè he de fer sempre 40.000 línies. Hola. A veure... On tinc ara la capa? El problema és que jo sempre faig 40.000 capes i no els hi poso noms, llavors no m'aclareixo. Vale, aquí. Ja li posaré nom per aclarir-me. Perspectiva. No, espera. Sí. Perspectiva. I... Vale. Aquí en aquesta alçada... Cachis. Aquí en aquesta alçada és on quedarà la teulada de l'altre edifici, que serà bastant semblant a aquest que he posat aquí davant. Opa. Però no ho he de dibuixar sobre la capa que ja existeix, que de fet crec que és el que acabo de fer. Ah, no. No. Vale, perfecte. Ui. Un llapis. Doncs... Aquest d'aquí davant què era? Habitacions... Habitacions prínceps aquí anaven. Bueno, ja està bé. Doncs aquí... faré un estil una mica més senzill, comparat amb els altres.
He de recordar-me quan acabi de posar pluja, perquè al País de Belsegur sempre plou. I sóc capaç de deixar el palau fet en plan de buah, que guapo, i oblidar-me de posar la pluja. Em toca tornar a la perspectiva perquè no he pensat en fer totes les línies que necessito. Vaig fer les d'un altre color per aclarir-me. Les faré jo que sé, taronges mateix. I ara per aquesta línia sé que anirà al final d'aquest edifici. La perspectiva és una locura, nens. No dibuixeu còmics. No voleu dibuixar còmics. Vale. Ara llavors... Aquí... Fins aquí va el pis aquest. I aquí va la teulada. Faré per aquí mateix. Clar, he de tenir en compte també que aquí la teulada comença a baixar i per tant per aquí se veurà el final de l'edifici que té al costat. De fet, això ja és l'edifici que té al costat. Però com ho vaig fer l'altre dia, ni me'n recordava de la seva existència. Això és la teulada d'aquí i això és la d'aquí, vale. Vale, i d'aquí baixa. Què més? Això és el pis d'aquí dalt. Vale, ara he de mirar per on acaba aquesta teulada. No sé quina línia és. S'assembla massa al rosa. Igual hauria d'haver triat un altre color. No, mira, vale. Ok, és el de baix. És aquest d'aquí. Ah! Vale. Llavors aniria més o menys... Espera, com ho he fet aquí? Vale. Faltaria una línia que ens diria on s'acaba la teulada, més o menys. Que raro que encara no s'hagi connectat al Simon. Tan emocionat que estava per connectar-se. Funciona bé la web.
És que he mirat i estava penjat. Llavors no sabia si estava funcionant o no. Nice. Bueno, Ariadna, gràcies per connectar-te. De moment ets l'única. vull pensar que més tard entrarà més gent. Jo he anat fent spamcito. Vale. Perspectiva. Pues mira, tots aquests paios d'aquí són fills de Belzebú. La senyora té molts anys i ha tingut molts fills. No, espera, això no ho he fet bé ara. Oh, sí. Ai, què ha sigut aquest? Lluci... que ha aparegut així un cop. A veure, crec que fa així, no? Sí, vale. Ok. No, però ha de venir d'aquí. No? No, una mica més enrere. Aquests palaus asiàtics són un engany, perquè tu els veus i dius, ah, bueno, no té gaire complicació, és un pis damunt de l'altre. I després el toca fer-los i dius, mare meva, la locura. Això està raro. Ah, vale, però estava malament també aquí. Això no va així. Això ho veuríem més de cara. Ai, m'ha posat. Vale, ja deia jo que algú estava estrany. Bueno, ara arreglaré aquest altre. Això es veuria més de cara. Però les restaurades van de costat, no van de cara. I aquí també s'acabaria aquest bloc de pisos. Bueno, realment el puc fer més alt, aquest ha quedat com molt... El faré una mica més alt. De fet, aniria potser fins i tot així, eh? Sí, aniria bastant així. A més que la gent m'ho deia, molaria que fessis stream, molaria que fessis stream, i després no em ve a veure ningú. Que dius, per què voleu que faci stream?
Sí, clar, també pot ser. Estic interiorment cantant. Oh, quin dia, oh, quin dia, oh, quin dia fa. Quin dia que fa. Sí, suposo que després s'afegirà com a mínim el Simon, ja et dic, perquè estava en plan de, oh, sí, jo vull connectar, no sé què. I li acabo de passar el link a veure si reacciona. Encara que de fet no es veuria de sota. Sí, en plan, és que a més és una cançó que per despertar-me va superbé. Llavors, és com que ja me passo tot el dia cantant-la. Perquè jo necessito posar-me com la música a tope quan me desperto. I llavors, doncs això, me poso aquesta. Aquesta és la primera de la llista de reproducció, de fet. Ara no sé segur, perquè si aquí no hi ha aquesta perspectiva, aquí tampoc hauria de ser-hi. Per tant, tota aquesta perspectiva rara que he fet aquí, però queda com millor, no? Que es vegi una mica de baix. Estoy confusionado. A veure. A veure, això com diria. Vale. Jo diria que així, més o menys. Sort que això encara és la part de llapis, perquè si fos la de tinta estaria ja. Perquè faig primer tot i després ho passo net. Llavors... Com que tradicionalment es feia amb llapis i tinta, doncs jo se m'ha acabat de dir ja la part de la tinta i la part del llapis. La faig gran. El line art. No, això no. Això està molt estrany. Vaig a mirar referències. A veure aquesta imatge... Si hi ha algun edifici de costat, perquè pugui veure exactament... Però sí que se veuen de costat les... Ai, que raro. Però bueno, doncs res. Doncs sembla que ja ho estava fent bé. Ah, bueno, clar, perquè ja ho deuen construir de forma que es vegi de costat sempre. No ho sé. És molt estrany, això. Vale, a veure, ratlla. Vale, ja ho entenc, que això anava així. Vale, que és el que havia fet a l'altre edifici. Així ja tot comença a tenir sentit.
Vale, llavors he de tirar aquí una altra línia. Oh, quin dia, oh, quin dia, oh, quin dia que fa. Quin dia que fa. I entenc que aquí això va així. Vale, doncs crec que faré un canvi. I tot això d'aquí ho posaré aquí. Perquè això és edifici on els altres prínceps dimonis se queden a dormir. Llavors faré estàtues seves en comptes de tot això que vaig posar aquí. I tot això ho faré aquí. O bé puc canviar-ho. No, mira, canviaré i faré que serà aquest l'edifici on se queden els prínceps. Té com més sentit, ja que és com més ample i més alt. I aquí faré aquests descaraus. I els hauré d'obrir tots per tenir-los de referència. Vale, ara he de posar a tots aquests paios a sobre de l'edifici. En plan estatuetes, perquè sóc així de matat. I estic pensant de quina forma els puc posar perquè quedi com una estàtua una mica unitària d'ells. Igual puc posar com que estiguin tots així cotxats. A veure, són 6. 1, 2, 3, 4, 5. No, doncs els puc posar... una composició amb 6 bitxos, Puc fer 1, 2, 3, 4, 5... I el sisè on el poso? Me cago. 4, 5, 6... Puc posar-los tots així de peu i llavors que el del mig estigui assegut. Que pot ser Belfegor, que és la que sempre dorm. Vale. Ai, catxis, ara m'envien spam. Està com... Oh, missatge! I veig que és spam. Bueno, doncs res.
Llavors, per ordre d'alçades, potser poso el més alt al mig, que és el Lluci. Després poso a Momo i a Satanàs al costat, que són els dos més alts després d'ell. I els més baixos, Llucifer, Leviatan i Asmodeu, els poso al costat. A veure, puc fer Asmodeu aquí. Asmodeu. Aquí hem d'ocupar el que ve a ser aquesta línia. Aquí el Lluci. Aquí és Satanàs. Aquí Leviatan, que com que més és més baixet, el farem molt baixet. Però potser m'he passat. Potser m'he passat. Però és que, clar, m'he passat una mica amb tots. Bé, jo sabia que és bastant més alt que els altres, però els altres tampoc són tan diferents entre ells. I aquí feia la Belfi dormint. Però si aquí feia la Belfi dormint, aquests han d'anar més enrere. Els faré partir d'aquí. Cosa que vol dir que he de tirar una altra línia de perspectiva. Sí, perspectiva. Potser dibuixo primer la Belfi perquè així... Sí, dibuixaré primer la Belfi. Que és el que ha d'estar davant de tot. Quan hi ha tants personatges, ja no saps mai com has dissenyat a cada un d'ells. A part dels protagonistes i això que sempre l'estàs dibuixant a tot arreu. Espera, com era exactament? Vale, el cabell és així. Vale, és escaladet i va més aviat cap a dins. És bastant de moflete. Quan li toqui pintar això a l'Adrianet estarà content, perquè tindrà feina per 10 anys.
Vale, a veure, llavors està així com ha d'estar de costat, però en plan coixinet. Que bona que és la Belfi, és una de les meves prefes. Però realment no m'hauria d'anar més baix, crec. Sí, quedava molt estrany. Vale, i ara tinc alguns problemes. Sent el primer, que l'estar en perspectiva està com de costat. Llavors no sé... Vale, això seria la sabata. Que vindria d'aquí, però llavors... Per on cony passaria l'altre peu? Aquí li falta un peu. Ah, calla, vale, crec que ja ho entenc. Aquest peu aniria, aquesta cama aniria així, es veuria així de costat. I ella també hauria d'anar més amunt en general. Perquè tu es posa així com encreuats. Almenys aquesta és la meva intenció. Vale, llavors la perspectiva fa que el peu aniria així, bla bla bla. I llavors, clar, però llavors l'altre peu... L'altre peu passaria per aquí sota i es veuria per aquí d'alguna manera. Vale, ha d'anar encara més amunt tota ella. Perquè si tota ella va més amunt, aquí pot haver-hi el peu sortint per sota de la pota. Què fa això? Vale.
Ja em semblaria com així, però aquí sortiria com el peu. I aquí, vale, mira, això seria l'altra mà, que aniria també agafada el coixinet aquest. I aquí tindria un quiqui. Que és una estàtua, per tant no pot ser tan punxegut aquest quiqui. Vale, aquí té la panxeta. Llavors, si porta un vestit, per on coi aniria la faldilla? Que ara això és un altre problema. A veure, per aquí jo crec que faria com així. Sí, més o menys. No faran sabatilles. I li faig les ales caigudes perquè com que és el dimoni de la mandra no li faré aixecades. Mira, puc jugar fins i tot amb que la cua caigui per aquí, a la teulada. Les seves banyes són així caigudes. Llavors aquí aniria més enrere. Perquè falta aquí la banya. I es veia com poc. I farem llacet davant la banya. M'encanta adornar-los les banyes i fer-li coses jugant amb les banyes. Ja que les tenen, igual que amb la cua, ja que la tenen que se l'adormin. I amb els presumits que són els dimonis, té sentit. Vale, ara aquí faré l'Asmodeu. A veure si és molt gran o si està bé. Crec que està bastant gran, tenint en compte la mida de les altres estàtues. M'emportaré més dibuix, però bueno, m'això passa. Això em passa per no fer més capes. Bueno, ne faig moltes ja, en realitat no n'hauria de fer gaires més, però mira, així millor. Perquè hauria d'anar per aquí.
Que mona. Mi niña. Vale, aquí hi haurà les models. Vaig a fer una... Aquí sí que faré una capa. Vaig a posar aquí nom en aquesta, perquè si no... Palau... Edificis darrere. Palau darrere, ja m'entendré. Suposo. I això què és? A veure. Palau. El 0% Palau aquest, si el tinc al 0% probablement el puc eliminar. Sí, vale. Doncs això que aquests haurien d'anar una mica més així, realment. Bueno, és igual, ja ho arreglaré. Això què és? Una línia random d'aquí. I un arbre random. Potser hauria de començar a juntar coses. Part de davant. Per davant. Deixem-ho així. Valles. Això ho ajuntarem amb el resto de part de davant. Això no sé ni què és. Això ja es pot llançar, crec jo. Oh, que bonic es veu sense la perspectiva. Vinga, Miquel, una mica més. Ja quasi ho tens. És que porto fent aquesta pàgina amb molt de temps, tio. En fi, a veure. Vale. Això són les escales. Escales. I aquí faré una altra capa que serà estàtues. Així m'aclareixo una mica. No sé per què m'ho curro tant, si després se veurà com en un tamany mega petit. En plan, potser se veu així, però bueno, és el que hi ha.
Hauré de resumir línies i tot també perquè s'entengui una mica. Però bueno, ho tindré guardat. I així sé tots els detalls que hi ha a cada lloc. Vale, el vull posar així, però clar, es veuria bastant des de davant. Vale, és que tot estaria més cap al costat. I aquí es veuria més la panxeta. Aquesta pota no sé com fer-li. I l'hauré de fer una mica més amunt, això sí. Sí, perquè més evident que faria més endarrere. Hauria d'estar com per aquí. I hauria d'anar una mica més amunt. Potser seria millor fer una cosa més de supermodelo. I aquí és l'esmodel.
M'encanta jugar amb les cues dels dimonis, en plan, passar-les per davant o per darrere. O jugar amb la composició amb les seves cues. Això em vam fer-li el cinturó. Avui en dia es porta com més amunt, però els dimonis no tenen. Ué, es veu, iupi! No el piga, ets la Blanca? O qui ets? Xan, xan, xan. Ah, nice. És que veig que vosaltres me contestàveu i dic, doncs deu ser la Blanca. Gràcies per connectar-te. Pues mira, us ensenyo la matada que estic fent. I és molt inútil, perquè després se veurà de lluny i no s'entendrà res. Hauré de simplificar bastant les línies, però me vaig posar a dibuixar, porto no sé quants dies amb aquesta maleïda pàgina. La matada de l'Averno. I ara estic aquí fent unes estatuetes dels dimonis que se queden a dormir en aquests edificis. Perquè són com dimonis importants. Ai. I sí, sóc així de matat. Vale, si faig aquest que arribi per aquí, aquest està per aquí. Aquest ha d'estar per aquí. Clar, i això és fotut perquè és més alt, però també està més lluny. Gràcies. Sempre que he de dibuixar les pàgines aquestes que es veuen als palaus m'hi passo la vida. Perquè, clar, sobretot amb palaus com aquests que han de ser ja una mica caòtics i desordenats. A veure, que me col·loco més o menys on aniran tots. Si no sé fes més alt. Mira, un per aquí. Aquí va aquest. Crec que li posaré un gat al cap, aquest. O alguna així. Podria fer una mica amb la típica pose de personatge d'anime que porta ulleres, que està com... A veure, aquí estic dibuixant ara aquest personatge. Que bueno, la sort és que com que és una estàtua, si no queda super igual, tampoc passa res. I, a més, també l'estic fent molt per sobre perquè es veurà de super lluny. Llavors, no passa res si no queda exacte.
Li vaig posar el gat al cap, com he dit abans. Em fa massa gràcia la idea per no fer-ho. És que aquest és el friqui dels gats. Miau. Vale, i ara el Lucy, ara posaré aquest personatge. Hola, Carmen. M'encanten els dangos. Una vegada me'n va fer l'Arnau. Era una mica desastre, però els hi vaig acabar agafant el gustillo. Vale. Ara la part complicada, que el Lucy saca mucho pecho. Llavors he de fer com... Sí, és que crec que són complicats de fer, que sembla, és típica cosa que sembla fàcil i no ho és tant. Bueno, no sé si sembla fàcil, jo no els he fet, es va fer l'Arnau, però me vaig estar alimentant dels seus dangos un munt de dies perquè no li van agradar a ningú, només a mi. Llavors... Va ser com... No sé què sopar, doncs sí, mira, hi ha dangos. No estaven tan mal. El primer dia estaven com més dolents. Perquè era com que... no ho sé. No sé, jo crec que estaven poc fets. Llavors els altres dies, no sé si és que... crec que els vaig posar al microones o alguna cosa així, llavors... És com que se van acabar de fer o alguna cosa. No sé com anirien aquestes potes ara. No sé. Whatever. Li faré una samarreta al Lucy. Sempre va ensenyant palmito, però tampoc cal, home. Tapa't, que plou. Descarao. Ai. Vinga, ànims, Miquel. Cada cop te queda menys per acabar la pàgina. És que mira la matada de la Berna que m'estic fent, Carmen. O sigui, tu creus que això és normal? Me vaig posar a fer-ho i vaig començar a complicar i dius, Dude, això després a la pàgina se veurà petit. Perquè això serà un tros d'un DIN A4. No sé, potser no és ni tamany DIN A5, però bueno, hauria de simplificar un munt de coses després per passar-ho net.
Si és que porto matant-me amb això un munt de dies, que a més vaig com superendarrerit, perquè vaig pujant les pàgines a una web que jo la meva intenció és pujar 2 pàgines a la setmana, però com que me faig les matades que me faig, doncs no tinc mai 2 pàgines a la setmana, al mes. A la setmana ja moro. Vull posar 2 pàgines al mes, però com que me faig les matades que me faig, mai tinc les pàgines a temps. Gràcies. Després passar-ho al line-art serà molt divertit. Ja veuràs. A veure, ara aquí qui toca fer? Crec que toca Satanàs? Sí, Satanàs. Satanàs és aquesta. Soubades. A veure. També he de fer com... Panxeta. I aquesta està una mica més oberta de les cames. Amb la seva posa, que està xula ella. Llavors hi faré la samarreta així. Aquí alguna m'està funcionant. I que hauria de ser un palet més alta. Clar que en la perspectiva... Com tenia el cabell aquesta dona, a veure. Vale, sí, té cervell de costat. Yay! Pues bueno. Aquesta és la meva Satanàs. Què us sembla? Té cara mala llet o no? En el fons és una bonaza, però no li digueu. Bueno, a veure, bonaza tampoc és. però podria ser molt pitjor. Sense Satanàs, vull dir. Ho solen interpretar més xunga. Vale, i ara només me faltarà Leviatán, que és aquest desastre d'aquí. I que és el més baixet i és el que està més lluny, així que se veurà com si fos una mica el fill petit. Però bueno, és el que té. Merci. He dit que els faria tots amb kimono i he procedit a vestir-los a tots. A la seva manera, bueno, da igual. Quasi que té més sentit que vagin tots vestits a la seva bola. I a més amb el tipus d'història en general. A veure... Això estava fent a Leviatán. Vale, té el nas així... Així com a curiositat, fent a Leviatán vaig descobrir que en no sé quin idioma Leviatán significa balena. Em va fer molta gràcia perquè, clar, suposo que ja està tot relacionat, perquè és el dimoni que sempre s'ha interpretat com una bèstia marina i tot això. Llavors és com a graciós el fet. Per uns és una balena, per uns altres és una bèstia marina.
I ara hi ha una banya, l'altra banya. Gràcies. I... that's it. Abans he dit a l'Ariadna, però per tu amb la dita d'ell enganxada tot el dia, tio, perquè me la poso per despertar-me al matí i llavors ja vaig tot el dia la ditara d'ell. Oh, quin dia que fa. Sí, també. Sí. És que hi ha un munt de versions. La majoria t'ho expliquen això, com una serp gegant. Llavors hi ha altres versions que t'expliquen que simplement és un monstre marí, no t'especifiquen quin tipus de monstre marí és. I l'ho dit, amb no sé quin idioma vol dir balena. És que és el que tenen els dimonis, que de fet la majoria són déus pagans que els catòlics van dir pues te jodes i ja no ets un déu, ara ets un dimoni. Bueno, si saps que Leviatán és una serp gegant, igual tot això ja ho saps, però sí, llavors clar, són els déus en si ja són una evolució de molts conceptes, doncs després els han demonitzat, també cadascú s'ha inventat el seu, després altres tradicions els han agafat i s'han inventat també el seu. Bueno, és l'evolució del concepte sobre l'evolució del concepte sobre l'evolució del concepte. Per això m'ha semblat tan interessant, perquè al final se pot interpretar d'un munt de maneres, és com molt guai. I a mi m'agrada que sigui com el calamar gegant, la balena, la serp gegant, i fer que la seva forma humana sigui tot xiquita. Bueno, de dimoni, no humana, però sigui en plan tot chiquito. Está chiquito. Sí, a mi me va... És que la veritat, la idea de fer el còmic dels dimonis me va sortir de que vaig voler fer un tatu de Lucifer per un personatge meu. Me vaig posar a investigar sobre el tema i me va semblar com superguai per això, perquè són com deïtats que els cristians en cert moment van dir no ens agrada aquesta deïtat pagana, doncs la transformem en un dimoni. O sigui, agafaven un munt de deïtats i les transformaven, doncs això, en dimonis. I deien a la gent, això, caca, això, dolent. I els dimonis surten d'aquí, és com superinteressant, realment. I vas descobrint, doncs, això, com algunes són evolucions d'altres deïtats, com d'altres són més... De fet, en l'últim còmic ho he explicat que em fa molta gràcia el fet que Lucifer, com a concepte de l'estrella de l'alba i això, és literalment Venus. O sigui... Gràcies, Blanca. O sigui, això... Lucifer ve de la idea de que Venus és Clar, ells ho veien com una estrella, no? Per ells Venus era una estrella, no un planeta. Perquè fa molts anys i no sabien diferenciar molt bé entre estrelles i planetes, perquè no tenien tota la ciència que tenim avui per determinar la diferència, no?, entre estrelles i planetes. I llavors Venus era com l'estrella que sempre estava allà quan sortia el sol i quan es ponia el sol. Era com la primera en aparèixer. Llavors és com que els hi va fer... O sigui, els cristians van dir, hòstia... Bueno, no, els cristians no, això ja venia d'abans. Qui fos que s'inventés Lucifer per primera vegada van dir, hòstia, aquesta estrella està sempre al sortir i al sortir el sol i al pondre's el sol. I llavors era com que el concepte del cel i l'infern, no? Com de que estava tant de dia com de nit. Llavors interpretaven que era com el fet de que era un àngel caigut
era com el fet de que passava del dia a la nit. O sigui, no sé si m'explico una merda, és molt difícil explicar-ho parlant. Però me va semblar com superinteressant el concepte, em va semblar molt graciós que Llucifer fos Venus. I de fet abans se considerava que Llucifer era l'arcàngel de la bellesa i l'arcàngel més guapo i aquestes coses, i m'ha semblat superdivertit. Per la imatge que tenim avui en dia, no? De que Llucifer moltes vegades pensem... Bueno, no sé, està moltes vegades representat com superlleig i això, i és com... Aquí posa que ha de ser hot. I llavors jo ho vaig fer en plan... bueno, així tot hot. On està? No tinc aquí, en plan... I clar, també és el de l'orgull, llavors és com superxulillo de la vida. En fi, vaig a fer aquí les finestres. No sé molt bé com fer aquest edifici. Els altres he fet com que tenen menjar a sobre. Sí, era el preferit de Déu fins que li va portar la contrària. Que llavors va dir, pues te caes. Mira, he fet dangos. Pues bueno, pues ara aquí no sé molt bé com decorar això. He fet menjar per al resto de palaus perquè, clar, Belzebú és com el dimoni que representa el pecat de la gula. I llavors pues, he fet una mica en plan que estigui com decorat amb menjar. Però aquest en concret, com que és on dormen els altres prínceps, no sé si fer alguna més relacionat amb ells o... No sé, de moment crec que li posaré finestres així rodones que m'agraden. O bueno, potser els seus prínceps els hi poso millor balcons, que és com més... Oh. Bueno, balcons no, però això en plan... Aquest tipus de finestra... Que és com més... llarga. És que ara cada cop que veiem el teu nom el teu nom d'usuari penso en els dangos de l'Arnau i em fa gràcia. Ara està fent les oposicions, a veure què tal li van. Ja deu haver acabat, de fet, espero. Ha acabat fa un rato, crec. Diria que ja m'ho ha dit. Tinc un amic que estava tota l'estona com sí, jo vull entrar a l'stream, i ha desaparegut i és com, on estàs? Dude, si fa un moment m'estaves parlant tota l'estona. Ha sigut estrany. Vale, què més farem? Penso en com es deuen repartir les habitacions. Perquè, clar, aquests edificis són d'aquests que cada cop són més petits. I em fa pensar que a les sales més petites té els que li cauen malament. De fet, tots s'acaben bé entre ells i Belzebú és bastant la més pacífica. Bueno, de les més pacífiques. Però sempre hi ha algú que et cau més en gràcia i algú que t'hi cau menys.
Que anava a fer això a tots els pisos, però crec que serà molt repetitiu, així que els de baix tindran finestres. Com que de les habitacions seran més petites, els de baix tindran finestres. Castigats. O sigui, finestres normals i no d'aquestes grans. La veritat, tots aquests detalls, no sé per què els faig, si els hauria de fer després directament quan repasso. Em sortiria més a compte. Però bueno. Així no me n'oblido del que hi va. Ai, no sé, m'està quedant molt simètricot. Molt lleig. A veure. Què li puc fer aquí al mig? Li faig un dango. O... Què li puc fer? Bueno, després quan pensi quin va a cada pis ja veuré. A veure com li decoro. Bueno, tot això sí que ja ho faré directament quan en tinti. Vale, ara aquí tinc el problema de que com vaig fotre tantes ratlles i ja no sé què hi va aquí. Ja no sé què és això. Crec que és la casa del costat, que la vaig allargar una mica... Ah, vale, no. La casa del costat va per aquí. Per tant, això devia voler ser la teulada d'aquí, però la trobo molt llarga. Què fa això aquí? Què és aquesta capa? On he dibuixat? Ah, vale, ja veig. Molt bé. Hem vingut a l'infernal món de les capes. Per sort no hi ha res gaire important. Vale, hauria d'anar tot aquí. Vale. Mira, mira quanta ronya. Després em penso que em broto més quan dibuixo un paper, però realment no, eh?
Vale, jo poso aquesta hogada d'aquí, entenc. I llavors aquí aniria un altre xup d'aquests. Vale. Llavors això més o menys sortiria d'aquí. Vale, guai. I ara, per tant, aquí hi haurà una finestra. Vaja, tirar línies, perquè així m'aclariré més després. Vale, Carmen, no passa res, gràcies per venir. Jo també aniré ara d'aquí un rato a sopar, així que tranqui. T'ho dic per xat també, perquè no sé si això crec que va una mica en plan lent.
Ei, estic jo sol. Yes! Silenci. Bueno. Falten 9 minuts per acabar l'stream, però el faré fins al final, més que res perquè així també m'obligo a dibuixar. I aquí tenim el palau dels prínceps. Llavors anem a pensar quin irà a cada habitació. A veure. Jo crec que amb Satanàs no hi té una mala relació. Satanàs jo crec que ha intentat barallar-se amb ella moltes vegades, però els hi passa molt de tot. Llavors, és com sí, el que tu diguis. Això jo crec que a Satanàs li ha de fer una mica de ràbia, però jo crec que al portar tants anys sent amigues ja li deu ser bastant igual. Ja deu ser com, bueno, pues res. I sap que pot comptar amb ella també per de tant en tant anar a concerts i fer coses. Encara que, clar, Belzebú també està molt de temps a casa amb els nens i amb la Cecil i... molta feina, ser Belzebú. Però també ha de voler distreure's de tant en tant, així que jo crec que sí, van a concerts juntes. Què coi, tenen les dos pinta d'agradar-los anar a concerts. Amb Mamó, jo crec que s'entenen perquè els dos són molt tranquils, llavors és com... tu aquí, jo aquí, parlem de treball i de tant en tant d'altres coses. Jo te parlo de gats, que ja sé que a les mosques no els agraden gaire els gats, però bueno, i tu me parles doncs de la teva família. Sí, jo crec que amb Mamó deuen tenir una relació bastant cordial. A més, els dos són bastant de parlar les coses amb la calma, així que si mai s'han barallat, que segur que sí, a veure, amb l'edat que porten, s'hauran barallat. Però... Tinc un amic que me diu, m'he quedat coix. Encara falten 7 minuts de stream, li dic. Com que sé que em veureu per YouTube, espero, en algun moment, doncs... parlo. No és que parli sol, és que sé que ho pujaré a YouTube en algun punt. O sigui, si estic parlant sol, però en un futur algú m'escoltarà, vull pensar. Llavors, això. Mamó, amb Belzebú jo crec que bon rotllo. I si s'han de barallar per alguna cosa, doncs no es barallen. O sigui, alguna vegada s'han barallat, perquè òbviament tothom se baralla en algun punt. Però se parlen les coses bastant amb la calma. Amb el Llursi jo crec que són best friends de la vida, perquè els dos tenen molt de sentit d'humor i alhora són molt chill els dos. I a més jo crec que és de la... Belzebú és de les poques persones que sap posar Llucifer al seu lloc. Llavors... I alhora crec que Llucifer també de tant en tant ha de posar Belzebú al seu, perquè a la que es descuidi es menja les estovalles. Llavors, sí, jo crec que amb el Lluci són befes de la vida. Crec que Llucifer deu ser el que li cau més bé. Amb Leviatán potser és el que suporta una mica menys. Perquè Leviatán és molt conflictiu, però alhora Belzebú és una persona amb molta paciència i que també sabria posar-lo al seu puesto, com ja hem dit alguna vegada. Llavors... Però sí que crec que de vegades li fa mandra i diu, bueno, mira, jo ja tinc prou fills, saps? Vull dir... Fill. Tu la teva i jo la meva. I a més crec que Leviatán li ha de tenir bastanta enveja, perquè m'imagino a Leviatán bastant coladet de Cecil, i Cecil és el marit de Belzebú. Llavors jo crec que amb Leviatán s'aporten a ratos. Bueno, és que tothom s'aporta amb Leviatán a ratos, pobre home. Pobra cosa, perquè no és un home, tampoc és una dona. Bueno, ho és a ratos. Pobre ésser. Llavors, clar... Jo crec que a Leviatán, en canvi, li cau bastant bé Belzebú perquè té bastanta paciència. O sigui, tot i que
Tot i que Belzebú és un cul inquiet i això, jo crec que és de les poques persones que al final tornen, no? O sigui, perquè Belzebú és com, no tinc ganes de Leviatán ara, ara sí, vinga. En canvi, hi ha gent que directament és com, no el vull ni veure. Llavors jo crec que per part de Leviatán, Belzebú li agrada bastant, però per part de Belzebú és com, quina mandra. Però no crec tampoc que li doni l'habitació més petita, perquè llavors se posaria molt envejós i tampoc li convé. Belfegor segur que tenen superbona relació perquè Belfegor és un amorcito i com ja he dit Belzebú no és gaire conflictiva, llavors. A més, mentre ella dorm, Belzebú pot anar-se fotent tot el menjar, així que crec que és una bona relació. Asmodeu, ara que hi penso, potser té una relació una mica més aixà, perquè els dos són molt respectuosos. A veure, també tenen una part de molt de col·legueu i tal. Sobretot perquè, clar, els dos van ser com els primers en sortir a l'armari. L'Asmodeu és un noi trans i la Belzebú és una noia trans, llavors. Van ser com els primers de sortir a l'armari de la història, en aquest sentit. En el context del meu còmic, òbviament. I... no sé què dir, crec que, clar, Asmodeu el que passa és que és també molt apassionat. I jo crec que de vegades té una mica d'enveja de Belzebú perquè el mateix, també té un crush amb Azazel. Però també li agrada Belzebú a Asmodeu. És que a Asmodeu li agrada a tothom, el que passa és que amb Azazel és més crush, llavors. Aquí tots els attention whores pillant-se a l'Azazel. I l'Azazel com... jo també sóc attention whore, deixeu-me en pau. Jo crec que li té una mica d'enveja a Belzebú, Asmodeu, però jo crec que en canvi Belzebú li té bastant de carinyo, perquè sap que és cosa del seu pecat, que l'està com posseint, llavors és com, bueno, fill, tranquil. I a veure, Asmodeu sempre és un bon polvo, llavors tot ajuda, no? No sé què dir. És que, clar, Belzebú és bastant de bon rotllo, llavors no crec... no sé ni si té preferits. Jo crec que sí, que Lucy és com el seu BC i que Satanàs també li cau bastant bé. L'amor també. Doncs no sé què fem les habitacions, no sé qui posar l'habitació gran. Perquè alhora tampoc crec que li vulgui donar la gran a Lucifer, perquè ja deu pensar, bueno, que ja té de tot. Vull dir, si li dona una habitació gran s'ho creurà. Massa. Llavors... igual li dona Leviatán perquè calli, en plan de, mira, té l'habitació gran per tu i ja està, ja me deixes en pau. Però seria també una cosa molt complaent de fer, no? Llavors no sé si li pega tant de fer-ho. És una bona pregunta. Potser li donaria Asmodeu per el sol fet de que és qui porta més acompanyants. Llavors, clar, li podria portar Mamó, li podria portar a Azazel, li podria portar a qualsevol príncep. Sí, té sentit que l'habitació gran se la quedi Asmodeu. I jo crec que l'habitació de gran és la de dalt, perquè crec que els altres pisos estan tots dividits, però en canvi la planta de dalt no. Llavors jo crec que l'habitació gran deu ser la de dalt, per tant posarem Asmodeu a dalt. I posarem cors. Per simbolitzar, no?, la passió, Asmodeu. Que a més la cua d'Asmodeu és com un cor. Llavors... potser li puc donar un toc més rococó, seria com més graciós, no? Potser que fer-li cors.
Però clar, com li dones un toc rococó, això que he fet aquí? I puc fer així com que això són com... I puc fer que això sigui dauradet. I amb formes, en comptes de tan senzill. Les finestres no les he fet, les finestres. Ah, sí, que és allò que estava en una capa que no sé quina era. Era aquí? No. No l'he fet. Aquí, mira, aquí. És aquesta capa. Doncs li faré formetes així més rococó. Tot i que els cors no quedaven malament, estaven monos. Anem a veure què passa si faig això i després ja... Després ja veurem... Ui, ja és l'hora de plegar en realitat. Però bueno, m'estaré una estoneta més. Fins que acabi això. Faré que sigui així com un... com un arbret. Amb fulletes i coses. I floretes. Hòstia, igual podria posar el menjar preferit de cada príncep. Això també estaria graciós. Bueno, de moment vaig a fer aquesta idea i després ja veuré si la del menjar es pot fer o no, d'alguna manera. Sí, crec que només fa falta que ho faci aquí, no cal que ho faci tota la finestra, que serà una matada, no es veurà i total. A veure, aquí una rosa... Quin seria el menjar preferit d'Asmodeu? Ell diria que és alguna pijada, però segur que seria mentida. La pizza. Bueno, les creps li peguen. És una guarrada i és així com molt olallà. No sé. Havia pensat els macaruns, però és massa cute. Potser és algú de carn, en plan de... saps, com per simbolitzar també tot el rotllo de la xitxa i de la carn i el sexe i tota la relació. Què li podria fer? Bueno, no sé si quedarà bé que posi més detalls per això. Jo crec que a l'Asmodeu li deuen flipar els pastissos. Fa pinta d'encantar-li els pastissos. Perquè són una cosa que és molt bona de gust i a més també té molta estètica. Jo sempre me l'he vist molt de dolços a l'Asmodeu. I el pobre se'ls ha de controlar perquè clar, és molt de... Ai, però ha d'estar guapo. Ui, ui, ui. No sé com fer aquests sostres. És l'horari després de sopar. En fi, doncs de moment així va quedant la cosa. Què us sembla? Ens veiem en el pròxim stream. Adeu.